L'acte no va quedar sols en el partit, va ser un acte molt emotiu per lo que va haver antes i després del partit. La finalitat és donar-li un poc d'esperança a aquestes persones que ho han perdut tot i unes altres que ho estan passant molt mal, no? Anem a fer dos equips, uno València Club de Futbol de Leyendes i l'altre serà una selecció de leyendes de les poblacions afectades de l'Horta Sud. A aquesta selecció se va sumar, jo crec que el millor entrenador que podia haver per a aquesta selecció, que és Vicente Moreno. Afectat també per la Dana i que també des del minut 1 digué que ell volia estar ahí com a entrenador i seleccionador d'aquest equip. Va ser 12 de migdia, no n'hi ha competició de futbol base, en la qual volem que vagin els xiquets, els pares, preu de general són 5 euros i la tribuna 10 euros i el que tratem és que se plene l'estadi, són 3.000 persones, jo crec que l'anem a plenar i podem disfrutar d'aquest dia. I aquests diners van anar a través de la Federació Valenciana de Futbol als equips afectats, a les escoles afectades de l'Horta Sud.